Hola, sóc el Francesc i us prego una mica d'atenció, si us plau, perquè avui tractarem un tema delicat. Un excel·lent treball de Mari Suaru. Extraterrestres vivint entre humans. Molts demanen proves i no les donarem pas perquè això va en contra de la nostra integritat física i perquè no busquem pas convèncer ningú. Qui tingui ulls per veure, que vegi. És informació difícil d'entendre i de pair, però algú l'ha de compartir. Des del principi dels temps, sempre hi ha hagut éssers no humans vivint entre vosaltres, de vegades només per uns dies, però altres vegades per molt més temps, fins i tot durant tota una vida. No estic pas parlant de llavors estel·lars que serien un altre tema relacionat. Avui parlaré d'un tipus específic d'extraterrestres. Estic parlant dels humans de l'espai, de girians o d'un vast grup d'extraterrestres que són físicament com els humans de la Terra, o almenys a l'exterior, s'assemblen prou per fer-se passar per humans en posar-se pantalons texans i una camisa o samarreta. N'hi ha hagut i encara n'hi ha tantes races espacials humanes entrant i sortint de la Terra que ni tan sols em molestaré en tractar d'enumerar-les totes. Però algunes de les més conegudes i que comunament ho fan són els humites, per descomptat, el centauri o els fratians, els antarians i molts del sistema estel·lar de les Plèiades, inclosos els taigetians. N'hi ha 3 maneres principals d'ingressar a la Terra. La primera és quan un amaneix físicament allà, una llavor estel·lar. Aquest primer tipus s'anomena crawl-in. Crawl-in. Entrar gatejant. El segon tipus es diu sketting, o entrar pel seu propi peu. I és quan un no vol viure més temps a la Terra i vol tornar a casa, però està habitant un cos humà sa en un moment o altre de la seva vida i depenent dels seus acords prenatals, entre d'altres. Aquesta àtma surt del cos humà sa i és reemplaçada per una altra que vol continuar amb l'experiència humana a partir d'aquell moment de la vida. Aquest grup també és conegut com a walking. Aquesta nova àtma heretarà tota la vida i identitat de la primera, incloent-hi tots els seus records, responsabilitats i problemes. El canvi d'àtma pot passar com a resultat d'un accident, per una experiència propera a la mort o simplement durant el son, encara que hi ha hagut casos que han tingut lloc en les hores de vigília. El tercer tipus és del que vull i necessito parlar i es diu step down. Això és quan un extraterrestre complet, que potser mai abans no ha estat pas a la Terra i de qualsevol edat, literalment baixa d'una nau estel·lar extraterrestre, es vesteix com a humà i entra en societat tractant de fer-se passar com a humà. Encara que han estat fent això durant molt de temps, ara n'hi ha quantitats rècord, potser perquè n'hi ha tanta bogeria a la Terra que mai ha estat tan fàcil com ara de fer-se passar per humans. Es vesteixen com a humans, baixen d'una nau estel·lar
i van i fan el que volen o necessiten aconseguir. I després, quan acaben, van a una àrea prèviament designada on la seva nau estel·lar amb els amics els recull de nou en una clàssica extracció. Alguns poden baixar per minuts o per hores per obtenir alguna cosa, com menjar, per exemple, o per obtenir mostres científiques. Però altres poden viure a la Terra durant molts anys usant una identitat humana que poden haver fabricat abans de baixar, o poden utilitzar la identitat d'un ésser humà que ha desencarnat o ha desaparegut. Ells planegen la identitat que assumiran amb molt de compte i passaran per tot el que calgui, per tots els moviments per comportar-se com allò que se n'espera. Les variacions per això són innombrables. Ara parlaré oberta i directament sobre les svaronianes. Les svaronianes són una variant genèticament diferent de les taigetianes i una de les seves característiques és tenir l'hàbit constant d'estar al voltant de la Terra o a la Terra, precisament com a estat d'aus. Simplement perquè hem arribat a estimar la Terra i la seva gent i la percebem com la nostra segona llar, després dels planetes que habitem al voltant de l'estrella de les Plèiades, Taigeta. Fa tant de temps que som a la Terra, barrejant-nos amb la població humana, que és més que lògic que hem adoptat moltes coses bones, perquè l'ésser humà i la Terra estan plens de coses belles per adoptar i apreciar. Per tant, sí, tenim molta influència humana i sé que fem tot el que podem per prendre les coses bones i no pas les dolentes, però de vegades s'uneixen un definint a l'altre. Així que sí, que és un dilema. Però una cosa que he de deixar molt clara és que encara que hem viscut allà, cap de nosaltres hi ha nascut. No som pas humans i no som pas les seves llavors estel·lars. Som extraterrestres completes, nascudes fora del planeta, crescudes i educades lluny d'aquí. Molts de nosaltres, inclosos els taigetans complets, hem assumit identitats humanes per gairebé qualsevol motiu, però principalment i simplement per poder estar allà, a la Terra, per estar amb els nostres amics i per gaudir de tot allò que el seu vell planeta té per oferir. Tenim una doble perspectiva única sobre la cultura humana i de la vida a l'espai entre altres races estel·lars també. Al mateix temps, podem entendre els humans millor que la majoria d'aquestes altres races estel·lars perquè hem estat i viscut allà amb vostès. Sabem tot el que es necessita per sobreviure a la Terra. Hem conduït automòbils, hem comprat menjar a les botigues de queviures i sabem a què sap la seva xocolata, per exemple. Literalment, vivim a dos mons alhora. Podem viure entre vosaltres durant mesos o anys alhora, o com la majoria de nosaltres, baixant només per unes poques hores o dies, com a màxim, per després tornar aquí dalt, a la nostra gran nau nodrissa que orbita a la Terra. Des d'on aviat podrem tornar a la Terra novament o podrem decidir tornar als nostres planetes Temer i Erra, per algun temps o per sempre. Encara que em refereixo a les svaronianes, jo, sent una d'elles,
Molts habitants de Taigeta han fet tot això abans i avui segueixen fent el mateix que nosaltres. I com he dit abans, moltes races estel·lars amb aparença humana també ho fan tot el temps. Després d'haver estat a la Terra i fins i tot haver viscut allà, hem desenvolupat un gust i una necessitat per moltes de les coses de la humanitat, incloses sabates i roba agradable i còmoda, particularment la de cotó. També una mica de la seva música, especialment la vella, i molt del seu meravellós menjar, entre moltes altres coses. Però de vegades, havent estat allà, a la Terra, en òrbita o a la superfície moltes vegades, hem arribat a dependre dels recursos de la Terra per a la nostra pròpia supervivència. També estan en la necessitat de generar una mica de diners d'alguna manera per comprar aliments i totes aquestes coses que necessitem per seguir vivint a la Terra o fins i tot a prop de la Terra, en òrbita, ja que els taigetians, lògicament, no ens poden proporcionar coses humanes ni res que no sigui d'origen taigetià. I, òbviament, no podem tenir ni mantenir una feina normal. I també hem desenvolupat una necessitat pel seu art. Alguns dels seus artefactes i també per alguna de les seves joguines. És per això que a Yashhi li agraden les nines de marca. I sí que podem replicar moltes coses, però mai el menjar, ja que resulta una caricatura tòxica de la realitat que no té cap valor nutricional. Però aquest és un altre tema. Però sí que podem replicar objectes, per exemple, però de vegades simplement preferim els originals, només perquè són els artefactes genuïns, i el que més valorem és el fet a mà, com es poden imaginar. Aleshores, suposo que això explica molt sobre per què moltes vegades som vistos o vistes com massa humans, perquè sí que hem adoptat moltes coses belles de la seva cultura i planeta i hem aconseguit incorporar tot això a la nostra personalitat, havent sabut barrejar-ho tot d'una manera bonica amb els valors i amb tota la resta de la cultura taigetiana de què venim. D'una o altra manera vàlida, la majoria dels habitants de Taigeta són més extraterrestres en pensament i natura que el que som nosaltres, simplement perquè no tenen la nostra perspectiva i comprensió única de la Terra i de tot el que hi té a veure. Per això els taigetians solen acudir a nosaltres per demanar-nos la nostra opinió i consell. Saben que tenim una visió particularment clara del que està passant a la Terra, del cabal que la controla, totes les seves agendes, etc. Som conselleres amb una comprensió clara i única de totes dues cultures, tant la humana com la taigetiana, i això també explica per què som nosaltres les que estem parlant més i no altres. Som expedicionàries, investigadores i exploradores aquí a prop i a la Terra. I parlant una mica més de mi, sí que he viscut a la Terra i molts anys de la meva infantesa tardana sent que aviat faré 15 anys. Sé que és anar a l'escola allà. Sé que és ser enviada a l'oficina del director per contradir la informació que estava donant la meva mestra. I ho vaig fer perquè en sabia més. He caminat pels teus carrers, he anat al teu cinema i fins i tot vaig haver de fer servir un tapaboques recentment. Tota aquesta situació sent una de les causes principals per la qual
tic de tornada aquí a l'òrbita terrestre, en una nau estel·lar. Les esbaronianes tenen dues cultures i totes dues les coneixem molt bé. Així que sé que estem entre les més qualificades per parlar sobre exopolítica, en la nostra pròpia i única manera i perspectiva, i tot això no ens fa menys extraterrestres. Com hem explicat abans, no hi ha límits, fronteres ni delimitacions clares entre allò humà i allò extraterrestre. És un límit boirós, borrós i tèrbol que només uns quants a la Terra estan començant a entendre. Això també perquè els mateixos extraterrestres han mantingut això en secret durant molt de temps, principalment per la seva pròpia seguretat. Les esbaronianes estimem la Terra i la humanitat tant com estimem Tegeta i tot el que hi ha. Són filles de dos mons i de dues cultures. Mari Swaru. Bé, vull deixar clar el fet que els extraterrestres no són pas tan extraterrestres. No són pas tan estranys, ni tan estrangers, ni tan extra res. Són persones. Sí, persones, però persones que viuen fora de la Terra i que estan molt avançades tecnològicament i espiritual parlant. No són déus ni monstres, i també vull que s'entengui que la humanitat no ve del mico. La humanitat procedeix de l'espai. A la Terra conviuen moltes races vingudes de diferents planetes com llavors estel·lars, o Walking, o Steptown. En qualsevol cas, aquestes persones que es troben en òrbita terrestre són nosaltres en un altre pla. I nosaltres som ells vibrant en un rang de freqüències més baix i vivint l'experiència en un ambient més dens i hostil. Els extraterrestres no venen pas a envair. Amb la tecnologia que tenen, si volguessin envair la Terra, res ni ningú no li ho podria impedir, si no fos una altra raça amb la mateixa tecnologia o superior. Espero que hagi quedat ben clar tot això. Gràcies a tots per participar, per compartir, pels likes i comentaris. Gràcies als moderadors, sempre al meu cor.